Esta no és una posició meua, ni de Convergència. Convergència i Unió, Iniciativa Movem, Esquerra Republicana, Partit Socialista, vam anar a les eleccions municipals en una proposta molt concreta. Ens vam posicionar, jo penso que no sé si era algú de Batros, el debat que es va fer a l'auditori de tots els candidats se'ns va preguntar a tots. I tots vam dir que tots estàvem d'acord en fer una consulta. Insta. Jo hi he instat moltes vegades al Parlament de Catalunya i no m'han fet ni cas. Per tant, jo faré cas a lo que m'insta el ple de l'Ajuntament de Tortosa, que és l'obligació que tinc com a alcalde. Resulta paradoxal, això també ho vaig dir a la CUP, que durant anys i panys al Parlament ningú li ha preocupat i ara que anem a solventar-ho, que fiquem un mecanisme que a més farà participar a tothom i ho anem a solventar, ara resulta que insten el que durant anys i panys ningú ha instat.